També hem de tenir el diàleg amb les empreses. Avui l'hem tingut amb els agents socioeconòmics, però aquest diàleg l'hem de tenir sectorialment, tant amb les grans com amb les proveïdores, perquè ells ens han de comunicar també doncs, quines estratègies tenen a curt i llarg termini, tant per Catalunya com pel seu propi sector. Això és, evidentment, l'alta part del diàleg que ens cal. La col·laboració pública-privada o ens la creiem o no ens la creiem, i evidentment aquí la creiem.